El Parc Natural de la Serra Mariola representa una font de riquesa medioambiental d'un valor incalculable. Totes les seues espècies que tenim d'herbes aromàtiques i medicinals són herbes que no es troben en altres serres. A part de tots els carrascars que tenim i tota la seva fauna cinegètica, la d'espècies que viuen així, és un valor molt gran el que té el Parc Natural de la Serra Mariola. La Serra Mariola té culturalment i de patrimoni té un valor molt gran. Així sempre han hagut molts masos on la gent, les famílies que han poblat també Bocairent han baixat dels masos. La família que eixien tenien 7 o 8 fills i estaven primer en el camp i després van acabar baixant al poble. I després tenim també tot el que són els neveros, les caves que es gastaven per fer el gel que després es transportava a València, tot el que són els forns de calç. N'hi ha un patrimoni molt, molt gran en el que és la Serra Mariola. Mariola Verda va néixer darrere del superincendi de l'any 94, no? Que va cremar 26.000 hectàrees de totes les comarques estes i sobretot Bocairent. I a partir d'ahir un grup de gent que sempre anàvem a xicoteig incendis i coses així, i per què no s'enjuntem i fem alguna cosa, no? Entonces vam juntar un grup de gent, vam començar a donar publicitat pel poble i tot això, i bueno, va començar la gent a respondre, i fins avui. I això ja portem 20 i molts anys. Tu eixies a la serra i en plen agost estaven cremant. Entonces, molts incendis venien de totes aquestes coses. Entonces, anar tu a la gent a dir-li, escolta, mira, és que vostè... jo tota la vida ho ha fet així, i potser tota la vida ho ha fet mal, no? I després tindre que fer tant de paper per constituir-se com a associació i després, clar, mitjans, ningú no. Mitjans eren els nostres, és que el meu cotxe, per exemple, el d'un altre, que eixíem de vigilància per la serra i eixíem en el nostre cotxe. Després ja poquet a poquet, tocant moltes portes i vam començar a tindre alguns mitjos, però els inicis, la veritat que aguantar els 3 o 4 primers anys, una volta ja van passar aquests anys, ja la cosa ja va començar a rodar bé, però aquests anys van ser durs, la veritat que van ser molt durs. El canvi ha sigut brutal, ara la gent està molt més formada, a part de formar, no sé, que parles amb la gent i tens més consciència. Fem simulacres, perquè, clar, com nosaltres som voluntaris, no estem tot de l'any preparant, entonces, per recordar i tot, fem un poc de formació, després ja ve la campanya, en la campanya tenim les dues coses, la prevenció i l'extinció. La prevenció normalment és els fins de setmana, s'organitzem en un calendari tots els del grup, i després entre setmana també els dies de major risc d'incendi també eixim. Després, en la banda d'extinció, som un grup més reduït de l'associació perquè tenim que tindre una sèrie de requisits formatius, físics i de coneixements, i aquest grup estem en alerta, com aquí que diu, 24 hores per lo que poguera ser una emergència dins el que és l'afecció del nostre territori d'actuació. El camió només ix en dies que tinguem una emergència i els dies que fem formació d'extinció d'incendi per el que és desenvolupar tendidos, replegar tendidos, comprovar també que la bomba, que tot funciona, que tota la gent sàpiga on està el material ubicat. Entonces, el que fem, el vehicle que està de vigilància, en cas que veja un fum o recibisca un avís, el que fa és comunicar-ho al resto del grup. I tenim un altre segon vehicle lleuger, que aquest vehicle, diguem, normalment sol eixir més ràpid que el camió,
anar directe a lo que és on està l'emergència, a valorar, a treballar en ferramenta manual i anar comunicant què és el que està passant, què s'està cremant, quines són les condicions, per previndre un poc quin pot ser l'evolució d'aquesta emergència. I l'home plega allí y usted es voluntario y tal, pero no cobra de cara 40 grados que estàvem allà, i no? ¿Y qué le motiva a usted? Yo le decía, mira, això és el que em motiva, veure esta serra conforme està. A mi el que em motiva és això, no hi ha... Em motiva que poder-li deixar als meus fills el mateix que m'han deixat a mi, no? Que és el que sempre han dit. I veure la serra, és que veure això no té preu. Hi ha dies que es porta que dius, jo en la calor esta que fa, i en la calor esta que fa no té preu arribar així i dius, fa calor, però me'n vaig allà dalt a la torreta i allà estic a la sombreta i estic veient unes vistes magnífiques i damunt estic contribuint a cuidar una part de mi, perquè per mi és una part més meua. És que és Mariola, no hi ha altra cosa.